Hola, avui aprendrem a saludar, presentar-nos i acomiadar-nos. Alguns de l'equip hem vingut a Barcelona, però sembla ser que hi ha alguns intrusos. Ens vols conèixer? Som-hi! Hola, Sílvia, com va? Sílvia? Et deus confondre de persona. Però si no ets la Sílvia, qui ets? Jo sóc la Meritxell, però em pots dir Mary o Txell. Ah, Mary, jo sóc el Matthew, encantat de conèixer-te. Doncs aquí porto la carpeta amb tots els papers. Ai, me n'ha caigut un, moltes gràcies. Fantàstic, doncs ja ho tenim. Què busques, algú? Sí, l'equip d'Easy Catalan. Els coneixeu? Som nosaltres, hola! Bon dia. Bé, bona tarda. Arriba una mica tard. En català diem bon dia tot el dia, fins i tot a la tarda. Però sí que arribes una mica tard. Com et dius, per cert? Laia. I vosaltres? Jo sóc la Sílvia. I jo sóc el Manel. Joan, no creus que avui l'equip està molt estrany? És que des que hem arribat, l'Andreu tota l'estona m'està corregint la gramàtica. I a més, es fa dir Manel. Doncs no ho sé, jo no he notat res estrany. Per cert, em dic Quim, i tu qui ets? Que no et penses presentar? Jo em dic Sònia. En català tenim diverses maneres de saludar-nos. La més comuna de totes és hola. També podeu sentir bon dia. Al País Valencià diuen bona vesprada. I si és de nit, bona nit. Acompanyades d'aquestes salutacions, podem sentir preguntes com ara: com estàs? Com va? O com anem? Si vols saber el nom d'una altra persona, li pots preguntar: com et dius? O qui ets? Si t'ho pregunten a tu, pots respondre: em dic Sílvia. O jo sóc la Meritxell. Continuem veient altres formes de presentar-se. Com et dius? Em dic Sònia. Em dic Matthew. Em dic Manel. Em dic Laia. Em dic Meritxell, però em pots dir Mary o Txell. Em dic Quim. D'on ets? Soc d'Estats Units, concretament de la ciutat de Chicago. Soc de Lleida. Soc de Reus. Vaig néixer a Japó. Llavors ens vam traslladar 2 anys a Noruega. I al final de tot, vam venir a viure a Catalunya. Soc de Sant Feliu de Llobregat, la capital del Baix Llobregat. Vaig néixer a Girona i vaig viure durant molts anys a la Garrotxa. I actualment visc a Barcelona. On vius? Ara mateix visc molt orgullosament al poble de Sant Andreu de Palomar, que és un barri de Barcelona. Sant Feliu. Visc orgullosament al barri de Gràcia, a Barcelona. Doncs visc a Reus. No t'has traslladat mai? Sí, he tombat per aquí i per allà, però a mi m'agrada viure a la meva ciutat. Visc a un poble a la vora de Berga, però he viscut a un poble a la vora de Ripoll que es diu Sant Joan de les Abadesses. Quants anys tens? Tinc 30 anys. Tinc 35 anys. Tinc 32 anys. Tinc 31 anys. I l'any que ve em faré 32. 30. Jo en tinc 27 i sóc taura. Tot sovint ens demaneu si oferim classes particulars, i per ara no ho fem. Però si formeu part de la nostra comunitat, a partir de 5 euros al mes, podeu participar en les 4 trobades de conversa que organitzem a Discord cada setmana, en les quals podreu practicar el català amb els nostres voluntaris. A més, podreu fer consultes lingüístiques, participar en el club de lectura i molt més. Què espereu? Entreu a easycatalan.org/membership. Tens germans? Sí,
Tinc un germà més gran que té 10 anys més que jo i una germana més petita que en té 5 menys. Tinc 5 germans més grans que jo. Sí, tinc una germana estupenda, superdivertida i superagradable. Sí, en tinc una germana més gran. Quants anys us porteu? En portem 3 i mig. Sí, tinc una germana gran i un germà petit. Quants anys tenen? Un any més i un any menys, és a dir, 31 i 29. Sí, tinc una germana petita. Quants anys té? Ella en té 25. I de què treballes? Treballo de fuster. Treballo de professora, que és una feina molt difícil. Professora de què? De ciències, de biologia. Soc treballador social i voluntari d'Easy Catalan. Treballo com a corrector en una ràdio. Treballo de paleta. Treballo passejant gossos. Quines aficions tens? Les meves aficions són passejar, escoltar la ràdio, quedar amb els amics per sopar i col·laborar amb Bici Catalan. Les meves aficions són la cuina, per descompte, jugar a tennis, estudiar les llengües i veure sèries i pel·lícules. M'agrada molt llegir, anar al cinema i veure documentals. Doncs m'agrada molt la música, anar de concerts, quedar amb els meus amics i prendre alguna cosa. M'encanta mirar vídeos d'animals, per exemple, a l'Instagram. També m'agrada molt mirar documentals. I m'encanta quan els caps de setmana anem amb els amics a fer escape rooms i així es puc descobrir i endevinar moltes coses. M'agrada molt llegir llibres i fer la guitza a tothom. Quantes llengües parles? En parlo unes 6 o 7, depèn de la teva definició de que si el parlo o no. Quines llengües parles? Parlo l'anglès molt bé, el castellà, el català, el portuguès, el xinès mandarí, una mica d'àrab, una mica de hindi, una mica de marathi, una mica de francès. És que, com t'he dit, depèn de la teva definició de que si la parlo o no. Parlo català, castellà, occità i francès. Doncs parlo el català d'aquella manera i poquet el castellà. Ja està. Ui, no ho sé, però te les puc explicar. Parlo català, castellà, una mica d'anglès, alemany, vaig començar a estudiar èuscar, o sigui basc, i ara he començat a aprendre llengua de signes catalana, que m'encanta. Parlo el català i el castellà i una miqueta molt poquet d'anglès. Parlar superbé català i també castellà. Hi ha alguna altra llengua que parlis? L'anglès, tot i que de tant en tant hauré de fer classes particulars per mantenir el nivell. Tens mascotes? Sí, tinc un gat que es diu Pompeu. Sí, tinc una gossa molt gran, una mastina i 2 gats. Com es diuen? La gossa es diu Senda, el gat mascle es diu Aslam i la gata es diu Pruna. No, no tinc cap mascota. No suporto els animals. Ja tinc els meus germans. No tinc mascotes perquè a Barcelona és molt difícil tenir mascotes, implica molt de compromís, però els meus pares sí que en tenen i gaudeixo d'elles. Tenen un gat i un gos. 2 gossos. De moment no en tinc cap, però en tinc una adoptada que es diu Pinto i és un gos diví que em cau molt bé i és molt bonic. Doncs ara ja ens coneixeu. Ja ho tenim això, no? Apa, adéu. Molt bé, doncs, a reveure. Adéu-siau. Ja està, que ràpid. Doncs, fins aviat. El micro! Així és com ens acomiadem en català. La forma més comuna és adéu. També podeu sentir que es diu Déu, sense la A. Hi ha una forma més tradicional que és adéu-siau. Si amb la persona que heu quedat us veureu una altra vegada, li podeu dir a reveure o fins aviat. El fins ha d'anar acompanyat d'una expressió temporal. Si amb la persona que quedeu ja sabeu
quin dia us tornareu a veure, podeu dir fins demà o fins dimarts. També us podeu acomiadar amb un bon desig per a l'altra persona, dient salut o que vagi bé. Aquestes són les formes que us hem ensenyat avui per saludar-se, presentar-se i acomiadar-se. En coneixeu d'altres? Escriviu-les en els comentaris. Que vagi bé. Adeu! Molt bé. Ui! Que començo jo? Sí! Com et dius, per cert? Laia. I vosaltres? Jo sóc la Sílvia. I jo em dic Andreu. Ai, no! Merda! Jo sóc la Sílvia. I jo sóc l'André. I jo sóc el Manel. No pot dir! L'Andreu, des que hem arribat, que m'està corregint tota l'estona la gramàtica. No sé què li passa. A més, es fa dir Manel. Perdoni.